Bona tarda, nova edició del Pren-ne Nota, la de dimecres, on ja comencem a avistar, tot i que de lluny, el cap de setmana. Comencem, però, parlant del cicle de cinema negre de la Bòbila, perquè demà a les 7 es projecta He muerto mil veces, de Stuart Heisler, un film que explica la preparació minuciosa del gran robatori de la vida d'un exconvicte que busca retirar-se amb un últim cop. Tot es complica i res surt com havia pensat. Pel·lícula amb Lon Chaney, Lee Marvin i Jack Palance entre el repartiment. The car's right outside. If you're smart, you'll beat it. Both of you. Look, Roy, we've been counting on... I marxem